Hola, em dic Mariluz. Soc professora i us vaig a parlar de l'ús excessiu de la tecnologia. Primer, dir-vos de manera general que la tecnologia ha portat grans beneficis a la humanitat. Gràcies a la tecnologia disposem d'eines que ens permeten estalviar temps en la nostra vida quotidiana. No obstant això, les tecnologies també poden amenaçar la privacitat, comprometre la seguretat, alimentar la desigualtat i causar addicció. Avui dia, el 55% dels joves entre 14 i 18 anys consumeixen videojocs. Entre el 6 i el 9% dels usuaris d'internet tenen problemes d'addicció. Com heu pogut llegir en els titulars de l'inici del vídeo, l'abús de la tecnologia, com són els videojocs, el mòbil, les xarxes socials i internet, està provocant que cada vegada més joves i xiquets patisquen addicció a la tecnologia. No és casualitat que cada vegada hi hagi més casos d'addicció, perquè les aplicacions i els videojocs tenen darrere a un equip molt gran encarregat de fer que siga addictiu. Els casos d'addicció a les tecnologies van en augment i l'OMS ja ha catalogat aquesta addicció com a malaltia. Els objectius d'este vídeo són que conegueu que la tecnoaddicció existeix, com afecta l'addicció en el vostre dia a dia i quins són els seus símptomes i com previndre'ls. Bé, què és la tecnoaddicció? L'ús excessiu i incontrolable de la tecnologia fins al punt d'interferir negativament en la vida diària de qui la pateix i dels seus familiars, en forma d'addicció a les xarxes socials, al telèfon mòbil, als jocs en línia, videojocs, xats, etc., als quals accedeix de manera compulsiva i sense control. I ara, si la tecnoaddicció és un trastorn per l'ús excessiu de la tecnologia, t'has parat a pensar si passes massa temps jugant a la videoconsola? O enganxat o enganxada a les xarxes socials? Per què no pots deixar de mirar el mòbil contínuament per a veure si t'ha arribat un WhatsApp? O per què no pots deixar de jugar al teu joc favorit? O perquè no pots deixar de veure vídeos de YouTube o sèries i pel·lícules de plataformes multimèdia? Bé, perquè conegueu l'ús que feu de la tecnologia, podeu realitzar el test. El test té un total de 20 preguntes i està dividit en 5 blocs de 4 preguntes. El bloc 1 correspon a l'ús d'internet. El bloc 2 a l'ús del telèfon mòbil. El bloc 3 a l'ús dels videojocs. El bloc 4 a l'ús de WhatsApp i el bloc 5 a l'ús de les xarxes socials. Si ja heu acabat el test, veurem l'ús que feu de cadascun dels blocs abans esmenats. Per a qualsevol dels blocs, si el vostre nombre de respostes sí és de 3 o 4, feu un ús problemàtic d'aquesta tecnologia. Si el vostre nombre de sí és 2, l'ús que feu d'aquesta tecnologia està en risc. I si responeu un o cap sí, l'ús que fas de la tecnologia no és problemàtic. En els blocs on us ha eixit l'ús problemàtic, és moment de canviar aquesta situació i prendre mesures, ja que aquesta activitat envaeix i domina espais del teu dia a dia, interferint en la teua vida quotidiana. I en els blocs on us ha eixit l'ús de risc, significa que l'activitat comença a interferir en el teu dia a dia, a omplir espais i ocupar el teu temps, potser sense que t'adones d'això, o potser sense saber com canviar aquesta situació. En aquest cas, et trobes a mig camí entre un ús no problemàtic i un ús abusiu. Bé, ara anem a veure unes eines que tenim als mòbils per a veure l'ús que fem del dispositiu. Per exemple, en Android, si anem a la configuració i al benestar digital i control parental, podem veure els minuts i les hores que portes utilitzant el telèfon mòbil. Al pulsar en l'estadística, podeu veure totes les aplicacions que s'han obert durant aquest període. Ara anem a veure un vídeo d'aquesta aplicació. En els dispositius Android hauríem d'anar a la configuració del dispositiu
i a l'aplicació Benestar Digital i Control Parental. Ahí podem veure el temps d'ús d'este dispositiu i els demés dies el temps que hem utilitzat el dispositiu. Després tenim un llistat amb les aplicacions que hem utilitzat i si volem limitar l'ús de qualsevol d'aquestes aplicacions, afegint-li més o menys temps. També podem eliminar aquesta temporització. Ara, en l'altre panel, tenim una altra forma per a desconnectar, que seria el mode descans. El mode no molestar seria per a silenciar el telèfon durant un període de temps i se podria ficar una temporització també. També tenim una escala de grisos per a que no moleste la pantalla a l'hora d'anar-se'n a dormir. Ara anem a veure una altra configuració que seria el mode sense distraccions, en la que hauríem de seleccionar les aplicacions. Per exemple, d'ahir del llistat podríem pulsar el navegador, el Facebook, el WhatsApp, qualsevol de les aplicacions que tenim al telèfon per a que aquestes aplicacions no s'activen les notificacions ni les puguem utilitzar durant aquesta inactivitat. I després podríem gestionar les notificacions o el no molestar. I també tenim un control parental per a poder supervisar els dispositius que tenim a la casa. Per a veure la informació del temps d'ús dels dispositius iPhone, hauríem d'anar a la configuració i al temps d'ús. Ahí podríem veure la quantitat de temps que hem utilitzat el dispositiu i podríem veure també tota l'activitat de les aplicacions que hem utilitzat i les notificacions que ens han arribat a cada aplicació. També podem veure el temps d'ús de la setmana. Si anem ara al temps d'inactivitat, per a que en aquest període de temps només estiguin disponibles les aplicacions que vulguis permetre. I si vols limitar l'ús de les aplicacions, també tindríeu ahí per a modificar algun límit, per a afegir-li més o menys temps d'ús. I, per exemple, també aquest temps d'ús per a tots els dies igual o per a podeu personalitzar els dies, o afegir un altre límit a una altra aplicació. També podeu limitar la comunicació dels contactes durant aquest temps d'ús o durant la inactivitat. I ficar unes aplicacions que tinguin la configuració de sempre permeses en aquests moments d'inactivitat del telèfon. En les restriccions servirien per a bloquejar el contingut inadequat, per exemple en les descàrregues d'aplicacions, per a que se pugui descarregar aplicacions apropiades a la seva edat, o el contingut web per a que estigui limitat també per al que sigui apropiat per a la seva edat. També se pot afegir un lloc web en el que sempre podrà visitar o no permetre mai aquest lloc web que tu vulguis afegir en aquest llistat. També es pot utilitzar un codi per a configurar aquesta aplicació i modificar els límits. A continuació, una vegada eres conscient de l'ús que fas de la tecnologia, et pregunte quins aspectes de la teua vida es poden veure afectats per l'ús excessiu de la tecnologia? Bé, perquè la tecnoaddicció afecta les emocions, als estudis, a les relacions socials. Afecta les relacions socials en forma d'aïllament social. Per exemple, preferixes estar sol o sola amb el videojoc, amb el mòbil o internet. També es produeix una desatenció de les relacions socials. Preferixes quedar-te a casa en comptes d'eixir amb els amics o amigues. També hi ha una desatenció de les responsabilitats en general, com per exemple
deixar de col·laborar en les feines de casa o d'altres tasques que feies habitualment. I també es produeix un descuit de la cura personal. Ja no replegues l'habitació ni les teues coses, fins i tot deixes de dutxar-te diàriament. Respecte als estudis, la persona que patís de tecnoaddicció empitjora notablement el seu rendiment acadèmic. Ja no dedica temps a casa a estudiar i no presta l'atenció necessària en les classes. I el cos pateix esta tecnoaddicció de manera física. Comencen a aparèixer dolors i malalties musculars per la inactivitat del cos i per estar en la mateixa postura moltes hores seguides. També es veu afectat el somni. Normalment, la persona que pateix tecnoaddicció té dificultats per a dormir. Finalment, la tecnoaddicció afecta la salut mental, apareixent desordres d'ansietat, estrès, depressió i fòbies socials. Bé, després d'aquestes afeccions, com podem esbrinar si tenim tecnoaddicció? La persona que pateix de tecnoaddicció, normalment, està contínuament pensant en la partida del joc o en què és el pròxim que publicarà a la xarxa social. També sol dedicar moltes hores a estar connectat o connectada i no dedica temps a altres tasques perquè es passa el dia jugant o amb el mòbil o en YouTube. Té tendència a passar el menor temps possible en companyia o amb la família per la seva impaciència de tornar a la partida. I perd amb molta freqüència la noció del temps. No sap si és al matí o a la vesprada, es posa a jugar a la nit i se li fan les 6 o les 7 del matí. Ara veurem altres símptomes i termes relacionats amb l'ús excessiu de la tecnologia. El primer terme és la nomofòbia i apareix quan te quedes sense bateria i encara falten hores per arribar a casa i posar el mòbil a carregar. És la sensació d'ansietat quan no pots disposar del telèfon. FOMO és la por de perdre's alguna cosa. És la sensació que t'estàs perdent coses quan veus els teus amics o amigues que estan publicant en xarxes socials i tu no pots estar allí en aquest moment. Veus que s'ho passen bé sense tu i això t'inquieta i te fa sentir incòmode o incòmoda. Vibranxiety és la síndrome de la vibració fantasma. És, per exemple, quan vas caminant i notes com vibra el teu mòbil a la butxaca o en la bossa. Quan ho consultes, t'adones que no t'ha arribat cap notificació. La cibercondria és internet és el meu metge en línia. És quan te fa mal alguna cosa i necessites buscar els teus símptomes en internet per a saber què t'està passant en comptes d'esperar a la consulta del metge. Els xocs freemium és pagar per recuperar vides. Són xocs gratuïts, però per a passar de nivell o recuperar vides cal pagar o esperar. Si et posa nerviós esperar 30 minuts per a recarregar cada vida i pagues, és possible que siguis addicte o addicta a aquest tipus de xocs. La ciberaddicció és no puc viure sense internet. És l'activitat a la qual més temps dediques és estar en internet i te poses molt nerviós si funciona lent o no funciona correctament internet. L'efecte Google és el cercador, és el meu oracle. Ho consultes tot en Google i esta facilitat d'accés a la informació i les seues repercussions en la memòria és l'efecte Google. En este efecte és quan tu no sempre estàs buscant qualsevol cosa al cercador en comptes de pensar que estàs buscant i intentar memoritzar alguna cosa que ja has trobat uns dies abans i no tornar a en seguida a buscar-ho a internet. El phubbing és que m'ignore i m'ignoren per un mòbil. És quan estàs, per exemple, en un grup o en família i estàs contínuament mirant el telèfon en lloc de parar l'atenció. I la ludopatia en línia és el casino a un clic de distància. Són les pàgines d'apostes en línia que t'enganxen a continuar jugant per a recuperar els diners perduts. I com podem previndre la tecnoaddicció?
Com l'addicció ocupa la major part del temps lliure, podríem fer un horari per a repartir les 24 hores que té el dia i complir l'horari. Este és un exemple que podria utilitzar per a ficar les 24 hores cada dia de la setmana. En el següent exemple podeu veure com representaríem el temps mínim recomanable i un ús abusiu de la tecnologia. En el dilluns estaria el mínim recomanable i en el dimarts un ús abusiu. Per a desdejunar, dinar i sopar dedicaríem més hores que quan abusem de la tecnologia. Per què? Perquè només ens importa sopar o dinar molt de pressa per anar a tornar a jugar a la partida. I deuríem estar més temps en la família col·laborant en les tasques, per exemple, de parar taula, cuinar, comunicar-se amb la família, etc. Per a les classes dedicaríem unes 7 hores, que també estaria així el trajecte d'anada i tornada a classe. Per la vesprada, 2 hores o 1 hora per a aprofitar per a estudiar o repassar el que s'ha vist a classe, per anar a, si esteu apuntats a alguna acadèmia d'idiomes o música. I per a practicar esport dedicaríem 1 hora o res. Per al temps lliure també dedicaríem 1 hora o res a llegir, res a estar en la família, res a estar en els amics. En la tecnologia, que seria el temps lliure, el temps que utilitzem la tecnologia fora de les classes o de l'àmbit formatiu, podríem dedicar 1 hora o cap al dia, entre setmana, en un temps recomanable. Quan utilitzem de manera abusiva la tecnologia, la gent pot arribar a estar entre 8 i 10 hores seguides jugant al mòbil o amb la videoconsola un dia entre setmana. Per a dormir, és recomanable dormir entre 8 i 9 hores, però quan s'utilitza massa la tecnologia, aquestes hores disminueixen a 5 o 6 hores al dia. I també hi ha que dedicar temps a altres tasques, com per exemple arreplegar l'habitació, col·laborar en tasques domèstiques, etc. Dedicar almenys una hora al dia, però la gent que abusa de la tecnologia no dedica cap hora a aquestes tasques. Els consells o recomanacions per a previndre l'ús excessiu de la tecnologia podrien ser posar límits de temps a l'ús de les tecnologies, per exemple, una hora al dia, dormir almenys 8 hores al dia, estudiar almenys una hora al dia per a repassar el que s'ha vist a classe i en període d'exàmens pues dedicar més hores a estudiar. Llegir almenys 15 minuts al dia, per exemple, revistes d'interès, periòdics, novel·les, còmics. Passar temps en família per a parlar d'interessos, situacions personals, professionals o familiars. Planificar activitats per a fer en casa o a l'aire lliure. Ocupar el temps lliure posant reptes i aconseguir-los. Per exemple, posar-se en forma, obligar-se a eixir tots els dies a passejar o realitzar exercicis físics, crear alguna cosa, fer experiments, aprendre feines de l'hogar, pintar un quadre. Una hora sense mòbil o qualsevol dispositiu abans d'anar-se'n a dormir, per a que no influïsca en el somni. Jugar a jocs que requerisquen l'ús del llapis i paper o gestos, com per exemple endevinar pel·lícules, per a desenvolupar la ment, jocs de taula d'estratègia, practicar algun esport en grup o individualment. Si li costa socialitzar, és millor elegir un esport o activitat que sigui en grup per a fer amics. Estudiar idiomes i examinar-se per a obtindre un títol. I aprendre música, aprendre a tocar un instrument. Ara vos vaig a ensenyar unes eines de control parental per a poder supervisar l'activitat que fan els teus fills amb els dispositius.
Anem a veure el Family Link de Google i els controls parentals de Nintendo Switch, de l'iPhone i de l'iPad, el de PlayStation i el de Windows. Primer anem a veure el Family Link de Google. Esta és la pàgina web del suport de Google en el que podeu trobar com configurar el control parental. Així teniu un vídeo per a poder instal·lar l'aplicació i veure totes les configuracions que teniu per a poder supervisar l'activitat dels dispositius Android de la vostra casa. El control parental de Nintendo Switch és una aplicació que has de descarregar al mòbil o a la tablet. Si tens un iPhone o tens un Android, teniu l'aplicació per als dos dispositius i d'aquesta manera podreu veure al vostre dispositiu quant de temps passa jugant el teu fill cada dia. I també podeu veure cada usuari a què joc està jugant i quant de temps s'ha dedicat a jugar en la videoconsola. També es pot restringir el contingut que apareix en les aplicacions de la Nintendo Switch i podeu personalitzar aquest nivell de restricció per a que sigui apropiat per a la seva edat, per a que se pugui comunicar o no amb altres usuaris i que pugui publicar o no captures. En els dispositius que siguin iPhone o iPad, podeu configurar les opcions que hem vist abans quan hem vist el temps d'ús de les aplicacions d'iPhone per establir restriccions de contingut i privacitat, restringir, per exemple, la búsqueda en les pàgines web, permetir o denegar aplicacions, restringir l'accés al centre de jocs, impedir que puguen comprar en l'iTunes, i així teniu com es configura les restriccions del contingut per a la família. El control parental en la PlayStation 5 te permet ficar límits tant de l'ús dels videojocs com per als diners que pots gastar en millores per als jocs. Així teniu que podeu configurar-lo via web o des del panel de configuració de la mateixa videoconsola. També teniu un enllaç per a altres videoconsoles d'altres versions d'esta videoconsola. I per últim, el Microsoft Family Safety és una aplicació que s'instal·la també al mòbil i és per a iPhone o per a Android. S'instal·la al teu dispositiu, també teniu un vídeo explicatiu i és per a desenvolupar els hàbits saludables i ficar pues, el mateix d'abans, límits d'ús d'aplicacions, les estadístiques de les activitats, com poder per a navegar de forma segura amb el contingut apropiat per a l'edat, per a localitzar els teus familiars, i tenen dues versions, la versió gratuïta o una versió per a que has de pagar. A veure si teniu la comparació de les dues versions. I per últim tenim la mediació parental. Vos he ficat un enllaç de la pàgina web de Internet Secure for Kids on hi ha un apartat per a la mediació parental per a saber treballar en família totes aquestes circumstàncies que se donen quan hi ha un ús excessiu de la tecnologia i poder ficar límits i poder parlar amb els fills i t'ensenyen també a com establir unes normes i també és important aquesta supervisió que hem vist abans amb les eines de control parental. Aquesta pàgina web de mediació parental de Internet Secure for Kids té molts articles, per exemple té unes guies per a l'educació en la seguretat digital, també
què és la mediació parental i quines són les estratègies, les millors estratègies per a implantar-la, com tenim que parlar amb els menors, com iniciar una conversa, i en les xarxes socials també com fer, per exemple, un contracte per a l'ús de les xarxes socials i ficar unes normes a casa per a poder utilitzar de forma saludable les tecnologies. Pues això ha sigut tot sobre l'ús excessiu de les tecnologies. Espero que vos hagi agradat i hagi sigut del vostre interès. Moltes gràcies.